En un món en guerra, davall l'eterna amenaça d'ingredients no identificats, una marca velarà per l'arròs i per la pau. Mayday! Mayday! Chorizo is entering the atmosphere! God help us! It's too late! Arròs Dacsa presenta arròs amb coses. Les millors receptes d'arròs amb coses de l'univers. Perquè si vas a fer-ho, cal fer-ho bé, amb bon arròs i bones coses. Hi ha tot un món més enllà de la paella. Descobrís-lo en arrozdaxa.com.